respondre té la paraula el president de la Generalitat. Sí, gràcies, senyor diputat. Sí, efectivament, va ser una trucada que portàvem esperant doncs, durant alguns mesos, certament, i tal com li vaig comentar al president Sánchez, em sembla que per un mínim de cortesia institucional, quan et truca un president, doncs agafes el telèfon i contestes. I això li vaig poder comentar, com altres coses. Li vaig comentar quina era la posició del govern de Catalunya, la que abans he explicat també el diputat Carles Riera, que és la que vam acordar en el govern, d'exercici del dret a l'autodeterminació, d'amnistia i fi de la repressió i de drets. En canvi, segueixo sense saber quina és la posició de l'Estat espanyol. No conec quina és la proposta del govern d'Espanya per Catalunya. Segueixo sense conèixer-la. Jo ja vaig camí dels 19 mesos al govern i no he aconseguit encara que el president del govern espanyol, dels quals certament la meitat d'aquests mesos l'ha passat en funcions, em pugui dir quin és l'horitzó que ell té o quina proposta posarà sobre la taula en el cas de que efectivament hi hagi aquesta taula de negociació i puguem començar les propostes de negociació. Nosaltres, evidentment, començarem demanant l'exercici del dret a l'autodeterminació mitjançant un referèndum. Jo no conec quina és la posició del govern d'Espanya, no la conec encara. I, per tant, això també em va sorprendre. I, certament, aquesta setmana penso que aquest informe de la Cambra de Comerç, que segueix l'estela, si em permet, d'altres informes que vull també posar en valor de Foment del Treball o del Cercle d'Economia, posen a l'empresariat català, penso en el seu conjunt, davant d'un repte. Jo mai he demanat a l'empresariat català que es defineixi com independentista o com a no independentista. El que vull és que, com a agents econòmics importantíssims que són del país, defensin els interessos de Catalunya. Per tant, veiem claríssimament que hi ha uns dèficits en infraestructures insuportables pel país i que ens acaben afectant a la indústria o que ens acaben afectant a l'estat de benestar. El dèficit social, ho hem dit 50.000 vegades, és un dèficit social, és un dèficit d'infraestructures, és un dèficit, en definitiva, pel benestar dels nostres conciutadans. I no es tracta de si ets independentista o no, es tracta de que els trens surtin puntuals, de que tu puguis volar des de Barcelona a qualsevol lloc del planeta i de que tinguem el corredor mediterrani d'una vegada. Es tracta senzillament d'aquestes coses, de que el país funcioni. I espero doncs, que, i en qualsevol cas, nosaltres no deixarem d'exigir al govern de l'Estat el compliment de tots els deures que tenen. Gràcies.